Bona nit i benvinguts al Cardedeu informatiu d'avui. Un Cardedeu informatiu especial, i és que és l'últim d'aquesta temporada. Una temporada que ha estat molt intensa a nivell d'actualitat en molts sentits. Per això, aquesta nit, des del Cardedeu informatiu, ens hem proposat fer-vos un petit resum de les notícies més destacades d'aquesta temporada. Per sort, avui comptarem també amb l'ajuda de la resta de l'equip de redacció del Cardedeu informatiu. Connectarem en directe amb la Núria Lázaro i la Marina Rodríguez, que ens portaran el resum de la temporada política, especialment intensa, intensa, i de la temporada cultural, un dels grans eixos a Cardedeu. Abans, però, farem el repàs habitual a les notícies d'aquesta darrera setmana. Avui farem un repàs al darrer ple ordinari del curs. La sala de les columnes va acollir per darrer cop els regidors just abans d'iniciar el període de vacances. A la secció de Societat us parlarem de la presentació d'una eina pionera a Catalunya. Es tracta d'Alcol, una aplicació que permet als agricultors cardedeuencs calcular la viabilitat de les seves explotacions agroecològiques. I a la secció de Cultura veurem com han estat les garitades d'enguany. Els organitzadors de la Festa Major ja escalfen motors amb aquesta nit clàssica on ningú sap què passarà i Cardedeu s'omple de sorpreses per a aquells valents que s'hi sumen expectants. dijous passat es va celebrar el ple ordinari del mes de juliol i va quedar aprovada una modificació del crèdit extraordinari i un suplement. D'aquesta modificació es té previst fer una reserva de 310.000 euros per a la compra del Casino Popular de Cardedeu, que aquest any es va tancar per motius de seguretat. Es preveu que l'Ajuntament adquireixi aquest solar i es destini a habitatge social per a la gent gran. Resposta, no? que la majoria no que, que és un itinerari segurs de bicicleta, 50.000 euros a l'espai. En Joan Masferrer, alcalde accidental, i Benet Custer, regidor d'habitatge. De moment, el que s'ha fet ha estat una reserva de crèdit després de fixar un preu de 310.000 euros amb la propietat del casino. Un projecte que ve de lluny i va per llarg. Ve de lluny perquè al principi de la legislatura, em sembla que l'Enric moltes vegades havia dit deixeu-nos treballar, i hem demanat deixeu-nos treballar moltes vegades i hem tingut llargues converses tant amb l'assemblea del casino com amb la propietat durant molt de temps. L'acord al qual hem arribat és un acord al que s'ha arribat després de moltes trobades i de moltes xerrades amb, amb diferents actors i de fet després de que confluïssin necessitats, projectes i projectes al municipi han portat aquesta proposta que té una virtut addicional que és que s'adiu als usos urbanístics de l'emplaçament del casino ara mateix. Però com deia el Joan fa dos segons, el que portem avui és una simple modificació de pressupost. El Solar està pensat que cobreixi les necessitats d'habitatge de les persones grans, ja que es preveu que augmentin les llars amb persones de la tercera edat. I el Pla Sectorial Territorial de l'Habitatge del 2017 el que explica i el que adverteix és que les llars que creixeran més en la propera dècada, les dues properes dècades, són les llars unipersonals de persones grans, i per tant aquí podem tenir un problema. També adverteix que les llars de persones grans són les que estan més deteriorades, les que tenen més problemes de mobilitat. També adverteix que el problema de la soledat pot crear crisis sociosanitàries creixents. I enteníem que generar habitatge per persones grans, d'una banda se diu les coses que es poden fer en aquest emplaçament i de l'altra respon a necessitats. Membres de l'oposició van mostrar la seva negativa al govern per haver actuat amb secretisme i sense transparència en aquest tema i Fuster va donar les explicacions pertinents. També va explicar que es tindria en compte a tots els membres del consistori a l'hora de decidir com s'efectua el projecte, tal com va demanar Carme Mallorques del PDeCAT, ja que és un projecte que durarà més enllà d'aquest mandat. ha presentat una eina pionera que permet als agricultors de la zona calcular si les seves explotacions agroecològiques són viables o no. Aquest tipus d'aplicacions ja existeixen per a grans explotacions industrials, però fins ara ningú havia desenvolupat una eina que tingués en compte les particularitats de les explotacions de productes ecològics, un tipus de producte que el nostre municipi té molt bona rebuda i per la que aposten molts agricultors de la zona. Calcular si la producció i distribució d'una ceba, un tomàquet o un enciam ecològic és rentable o no, ja no serà un mal de cap als agricultors de Cardedeu. L'Ajuntament ha presentat una eina pionera per calcular els costos de producció de cultius agroecològics. La COL, sigles de càlcul orgànic local, ha nascut per encàrrec de l'Ajuntament de Cardedeu com a resposta a les necessitats dels agricultors de la zona. La Càtedra d'Agroecologia de la Universitat de Vic i la Consultoria Agroecològica a l'Espigall han estat les encarregades agades de desenvolupar aquesta eina informàtica que permet visualitzar la distribució dels costos de producció de set cultius d'horta diferents. Nosaltres el que hem fet és analitzar operacions de producció d'explotacions agroecològiques i per tant el que, el que hem analitzat no és una de, un desarbat mecànic o fins i tot amb herbicida d'una gran explotació, sinó que hem analitzat que costa doncs, desarbar les cols amb sistemes eh, de, de producció agroecològica com per exemple uns fingers o per exemple manualment. Per tant, tot el que hem fet en aquesta eina és adaptat eh, a la producció agroecològica. Es tracta d'una eina pionera a Catalunya que permet conèixer el valor real que s'ha produït, tenint en compte els diferents costos que existeixen en una finca agroecològica i que són molt diferents als d'una finca industrialitzada. És que hi ha processos que l'agricultura convencional no es fan i llavors no es poden comptabilitzar. Llavors que una eina tingui les feines que nosaltres fem allà i les puguem comptabilitzar és el que ens permet comptar el que ens costa produir qualsevol cultiu, si no, podríem. L'eina s'ha creat per la demanda expressa de diversos productors i productores de Cardedeu amb l'objectiu de disposar d'una aplicació que els permeti millorar la presa de decisions de cara a la seva viabilitat econòmica. Agricultors d'una zona on el producte ecològic té cada cop més demanda. La plaça Joan Amats ja ha quedat unificada a l'escola Milenari. La brigada municipal ha estat l'encarregada de dur a terme aquestes darreres obres de cost menor i que formen part del projecte que es va tirar endavant a partir de les jornades participatives amb els veïns del barri de Can Serra. Ja està en marxa l'ampliació de la plaça Joan Amat fins a l'escola Milenari. Aquestes obres consoliden l'actuació de mínims feta fa més d'un any, quan es va unir el carrer Girona amb la plaça. Ara s'ha retirat el paviment i s'ha substituït per Sauló, de manera que la plaça connecta directament amb la sortida de les escoles. Aquestes actuacions han volgut donar resposta a les jornades participatives del barri de Can Serra, que buscaven millorar la mobilitat, la seguretat i l'accessibilitat al barri. Justament amb els pressupostos participatius, una de les coses que més es va demanar, una de les més votades i que va ser escollida, va ser la pacificació de l'entorn de les escoles. Això ens agrada especialment perquè, clar, d'alguna manera ja hi estàvem treballant. Aquest projecte no ve ara d'aquesta decisió dels pressupostos participatius, sinó que ve d'un procés també participatiu que es va començar fa més de dos anys i que d'alguna manera volia millorar el barri de, de Can Serra. Es va treballar molt, amb, sobretot amb, amb l'escola i, i amb el veïnat. Es va fer una solució per fases, és a dir, no es va voler fer tots els talls, perquè semblava que tallar el carrer de del Pilar, els vehicles rodats, en no depèn de quines hores es doncs, podia, podia provocar doncs, embussos en altres punts, i, però sí que es va decidir doncs, aquesta part d'una solució molt low cost a connectar la plaça Mat amb l'escola per millorar sobretot les sortides de les escoles i evidentment per fer més gran la plaça i per tallar un gran eix, que era el carrer Girona, que eh, té doncs, altres espais com la pròpia carretera, l'Avinguda Reial en Jaume, doncs, eh, perquè hi ha menys perillositat doncs, que en un carrer més a, al costat de l'escola. La brigada municipal també ha ampliat la vorera nord de l'escola Milenari. El mobiliari urbà i els elements de joc en forma de daus de colors es tornaran a col·locar un cop finalitzades les obres. D'altra banda, es millorarà l'enllumenat i es canviaran els bancs més antics. A l'estiu, el Museu Arxiu Tomàs Balbei prepara un programa d'activitats culturals i moltes d'aquestes tenen lloc al jardí i a la terrassa del museu, com la que va tenir lloc el passat dijous al vespre. Aquesta vegada, música i cinema es van donar de la mà amb el grup Banda Sonora de Plectra. Veu de quina banda sonora és aquest tema... El penúltim concert d'estiu al Jardí del Museu Arxiu Tomàs Balvei s'ha convertit en un joc d'endevinar les pel·lícules, el pla perfecte pels amants de la música i del cinema. M'agrada molt. És que hi disfrutes i si escoltes la música recordes la pel·lícula, també si l'has vist en pel·lícula. Perquè soc de les que vaig al cine, me quedo fins al final de tot. Quan surten les últimes lletres, llavors jo és quan disfruto de la música. Alguns, en canvi, han anat a cegues i s'han deixat sorprendre pels músics de la banda sonora de Plectra. No, molt bé, eh? són coses molt interessants, val, val la pena venir, i estem expectant saber veure què serà avui. Mandolina, bandúrries, llaúds, guitarras i baix, aquests instruments s'anomenen de Plectra perquè es toquen amb una pua, d'aquí el nom de la banda. Des de fa 8 anys que els integrants toquen junts damunt dels escenaris. El repertori ha anat variant al llarg del temps, així com ha fet la indústria indústria del cinema. Tot és música de bandes sonores de pel·lícules. Intentem que siguin bandes sonores molt conegudes, perquè la gent de seguida que, que les senti i les reconegui. I anem incorporant, cada mes, mes i mig, anem incorporant una peça nova. L'última última novetat és una peça que es diu El Cazador, de, de la pel·lícula del Cazador, que és la cabatina, que és molt maca, molt maca, difícil d'interpretar i esperem que avui ens surti molt bé. Aquesta és la primera vegada que banda sonora de plectra toquen a Cardedeu i ho han fet davant d'una terrassa del museu plena. Tercera edició de les Garitades i tercer èxit consecutiu. Aquest cop, els membres del Garitu van sorprendre els assistents amb un passeig per la riera de Vall una visita amb sorpreses a la Font dels Oms i un viatge en globus aerostàtic. Les Garitades van tornar a sorprendre en la seva tercera edició amb un passeig pels carrers de Cardedeu fins a la Riera. Al punt de reunió inicial, la plaça Sant Corneli va plegar un gran grup de gent que després de rebre instruccions com la de deixar les pertinences i els telèfons mòbils, allà mateix es van endinsar en un passeig fins a la plaça Flors de Maig, on els esperaven uns personatges encaputxats que els van portar fins a un petit tros de paradís que es pot trobar al nostre municipi, la Font dels Oms un tros de la riera de Vallfornés replet de cadires a la llum de la lluna i de llanternes on els assistents van llegir un petit conte escoltant música i pujar en globus aerostàtic. Unes garitades que no tenen res a veure amb la d'anys anteriors, però que segueixen sorprenent. Les gravetats van començar perquè ens agrada molt la... sorprendre la gent, ens agrada molt el teatre, ens agrada molt la narració, ens agrada totes aquestes coses, i, i, i en petit format, i per tant intentem que cada any sigui diferent, i que les gravetats del 2015 que van començar, que vam començar fent doncs, un cinema americà amb tractors i, i, i cotxes i tal, o vam fer un room escape a la font de Galícia, o vam fer una història dins un jardí i tal, o o un conte dins d'un aparador, doncs l'any següent, que era l'any passat, vam muntar una acampada, 12 tendes, amb, amb gent que doncs, en una trobaves un piano, en l'altra hi trobaves una narració, en l'altra hi trobaves unes cantants, en una altra hi trobaves un animador del Madrid i que et feia celebrar els gols del Madrid, etc etc. I vam acabar també l'any passat en, en fer a, eh, doncs, el, el camp d'aviació, doncs, en un refugi, tota una obra teatralitzada de, del que era el que va passar a la, Guerra Civil a Cardedeu i al front. I aquest any, doncs això, eh, uh, farem una sola cosa, però intentarem que ens surti molt bé i molt diferent i, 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 i sorprenent. El públic participa en tot moment de l'espectacle itinerant, va quedar bocabadat i encara que bona part ja havia estat edicions anteriors de les Garitades, molts d'ells es van estrenar amb aquesta tercera edició. I fins aquí el que han estat les notícies de la darrera setmana. Ara sí, comencem amb aquest repàs del Cardedeu Informatiu Especial final de temporada. El 14 de setembre de 2017, el Cardedeu Informatiu començava una nova temporada. Tots just veníem d'una diada de Catalunya molt intensa i poc sospitàvem com es precipitaria tot i com es viurien els següents dies. El procés sobiranista ha marcat l'agenda política des de l'inici de la temporada i així els hem volgut fer arribar a vostès a través de diversos programes especials i cobertures en directe. Però per fer aquest importantíssim repàs polític comptem amb la nostra redactora Núria Lázaro. Núria, bona nit. On et trobes ara mateix? Doncs Maria, nosaltres des d'aquí, des de la plaça Sant Joan, intentarem fer un resum de l'activitat política d'aquest 2017 i 2018. Començarem pel setembre i és que el dia 6 s'aprovava al Parlament la llei del referèndum recolzada per Junts pel Sí i per la CUP. Un dia després, el 7 de setembre, el Tribunal Constitucional sostenia aquesta llei de forma cautelar i demanava a la Guàrdia Civil, als Mossos d'Esquadra i a la Policia Nacional que adoptessin les mesures necessàries per tal que el referèndum no celebrés. Aquestes premisses van afectar a nivell polític català, però també a nivell municipal. Anem a veure-ho. El referèndum de l'1 d'octubre ha marcat la política durant aquest 2017 i 2018. Encara hi ha polítics empresonats i exiliats arrel de l'1 d'octubre. A principis de setembre, fins a 712 alcaldes i alcaldesses eren investigats per la Fiscalia per les seves mostres de suport al referèndum. Per aquest mateix motiu, batlles de tot Catalunya es concentraven a la plaça Sant Jaume de Barcelona com a mostra de desacord amb aquest moviment judicial i d'unitat davant el govern espanyol. L'alcalde de Cardedeu, Enric Oliver, també hi va participar en aquesta reivindicació, però mesos després de la celebració del referèndum encara no ha rebut la citació per part de la Fiscalia. El 20 de setembre la Guàrdia Civil detenia 14 alts càrrecs del govern, entre ells el número 2 d'Oriol Junqueras, Josep Maria Jové, veí de les franqueses del Vallès. El dia dels escorcolls van ser molts els cardadeuencs que es van acostar fins a casa seva per mostrar el seu rebuig. Arrel d'aquests fets i abans del referèndum van ser molts els actes que van sorgir a nivell popular per mostrar el suport i per reivindicar les votacions de l'1 d'octubre. El conseller de la Presidència i portaveu del govern al setembre, en Jordi Turull, que actualment es troba empresonat a la presó d'Extremera, visitava Cardedeu durant l'acte Pintem pel referèndum. Abans de l'1 d'octubre també es van convocar amb paperades massives arreu de tot el territori català. Cartells amb Volem Votar van acompanyar els carrers del poble fins a les votacions del referèndum. La comunitat educativa també es posicionava directors, professorat i alumnes de les escoles i instituts de Cardedeu es concentraven abans de l'1 d'octubre com a mostra de rebuig als actes de repressió viscuts des del 20 de setembre. Tot i les traves del govern espanyol, l'1 d'octubre a Catalunya es celebrava el referèndum. Tot i que Cardedeu va viure una jornada tranquil·la, van ser molts els moments de tensió. Després de veure les actuacions dels cossos de seguretat de l'Estat a altres municipis, el nerviosisme estava present a Cardedeu. Va ser una jornada marcada per la violència contra ciutadans que es concentraven davant de col·legis electorals per tal d'evitar que els cossos de seguretat s'emportessin les urnes. Acabem de veure un resum del que va ser l'activitat política fins a l'1 d'octubre, però la cosa no acaba aquí. A Cardedeu les sessions plenàries van quedar aturades durant tres mesos com a mostra de suport per la situació política. Tot i així, el ple del mes d'octubre es va poder celebrar el novembre i van poder conèixer els nous regidors del consistori. Abans, però, anem a veure com van ser els dies posteriors a l'1 d'octubre. El dia després del referèndum, a Cardedeu es convocava una concentració pacífica a la plaça Sant Joan per mostrar el seu rebuig envers de les actuacions policials. El 3 d'octubre la CGT convocava una vaga general i la resposta de la ciutadania va ser massiva. Arrel de les actuacions policials de l'1 d'octubre també sorgia el moviment Parlem, una convocatòria sorgida des de les xarxes socials a favor del diàleg entre Catalunya i Espanya i on alguns ciutadans de Cardedeu també s'hi adherien. A nivell municipal, les sessions de plens a l'Ajuntament havien estat aturades durant quasi tres mesos. Un dels grans temes pel ple d'octubre va ser el nomenament dels tres nous regidors que passaven a formar part del consistori. Tot i company i Marc Blanchet passaven a formar part del PDeCAT i Montserrat Badia del PSC. A finals d'octubre es feia pública la decisió de l'Audiència Nacional d'acceptar la petició de la Fiscalia per posar a presó sense fiança els presidents d'Òmnium Cultural i l'Assemblea Nacional Catalana, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. Des d'aquell moment i fins a finals de desembre es van anar convocant de manera improvisada mobilitzacions en forma de cassolades a les 10 del vespre per demanar la seva llibertat. A banda, cada dilluns es mobilitzaven davant de l'Ajuntament per reclamar la llibertat dels presos polítics. Al novembre continuaven les concentracions, talls a la P7 en senyal de rebuig a l'empresonament dels consellers de la Generalitat i mobilitzacions fins a Brussel·les. Prop de 200 alcaldes de diferents municipis de Catalunya, entre d'ells Enric Oliver, marxaven a Brussel·les per fer arribar el seu suport a Carles Puigdemont i a la resta de consellers exiliats. A nivell municipal, al ple del mes de desembre, Cardedeu aprovava el pressupost per l'any 2018, un total de 18.906.000 euros, dels quals 400.000 euros es posarien a disposició de la ciutadania perquè a través d'un procés participatiu s'elaboressin plans de millora per Cardedeu. El govern espanyol convocava el 27 d'octubre de 2017 eleccions al Parlament de Catalunya pel dia 21 de desembre, unes eleccions dins del marc de l'aplicació de l'article 155 de la Constitució espanyola. Dues cardedeuenques, Anna Empúdia del Partit Socialista de Cardedeu i Marta Cordomí de la CUP es presentaven a les candidatures dels seus partits de la província de Barcelona en els números 48 i 58. amb un 25,35% i 36 diputats guanyava Ciutadans les eleccions del 21 de desembre de 2017. Amb Junts per Catalunya obtenia 34 diputats i Esquerra Republicana n'obtenia 32. Això feia que el 14 de maig poguessin nomenar Quim Torra, que anava número 11 a les llistes de Junts per Catalunya, com a nou president de la Generalitat. Ara anem a veure el que han estat els primers mesos de l'any 2018, uns mesos on no han parat les concentracions i on s'ha tornat a repintar el mural de l'entrada a Cardedeu. A principis d'any, el Comitè de Defensa de la República de Cardedeu feia una crida popular per repintar el mural de l'entrada del municipi, una repintada per incorporar el cartell de llibertat presos polítics i que en els darrers mesos s'ha anat repintant. A finals del mes de gener, dins de l'ordre del dia del ple, s'aprovava amb l'únic vot en contra del PP la moció d'Esquerra Republicana que demanava l'adhesió al manifest col·lectiu de Som Escola, manifest que destacava la qualitat de l'escola pública catalana. L'Ajuntament de Cardedeu presentava el mes de febrer el Palar local d'igualtat de gènere on es fixaven les necessitats i es marcaven les polítiques públiques que calien impulsar en matèria d'igualtat al municipi. Al ple del mes de febrer s'aprovava la fase inicial de reforma de la tèxtil rasa, una reforma que permetia posar en servei més de 3.000 metres quadrats nous per a ús cultural. El projecte va ser aprovat amb els vots dels partits de govern i l'oposició va estar en contra, ja que la considerava innecessària i costosa. Al març, el jutge Pablo Llarena posava a presó sense fiança Jordi Turull, Jordi Rull, Carme Forcadell, Raül Romeva i Dolors Bassa. Òmnium Cultural convocava concentracions arreu del territori. Cardedeu sortia al carrer per mostrar la seva indignació amb la decisió del jutge. I ara, per acabar aquesta secció de política, anem a parlar del que ha passat a Cardedeu més recentment. A destacar la renúncia de tot i company regidora que s'incorporava al consistori aquest mes de setembre. També veurem com la regidora de l'Ajuntament de Cardedeu, Míriam Nogueres, ha estat escollida com a vicepresidenta del Partit Demòcrata de Catalunya. El ple ordinari del mes de març es celebrava cinc dies després dels darrers empresonaments a líders polítics catalans. Regidors i regidores dels partits sobiranistes desplegaven una pancarta i demanaven a través de diferents manifestos l'alliberament dels presos polítics i el retorn dels polítics exiliats. A finals de març, el segon tinent d'alcalde, Joan Masferrer, era l'encarregat d'assumir l'alcaldia durant l'absència d'Enric Oliver. Masferrer ha agafat les regnes de l'Ajuntament i a dia d'avui és encara l'alcalde occidental. Al mes d'abril s'aprovava per majoria una moció per donar suport als comitès en defensa de la República. Amb l'aprovació del PDeCAT, Gimpal Canvi i un vot del PSC, el de Montserrat Badia. Al mes d'abril, l'Ajuntament de Cardedeu rebia el segell Info Participa com a reconeixement a la transparència. Cardedeu va ser un dels 92 ajuntaments en rebre aquest distintiu dels 947 que hi ha a Catalunya. Al mes de maig es complien sis mesos des dels empresonaments d'Oriol Junqueras i Joaquim Forn. La plaça Sant Joan de Cardedeu s'omplia de color groc per reclamar la seva llibertat i el retorn dels polítics exiliats. Al ple del mes de maig, Jaume Gelada era el protagonista. El regidor del Partit Popular anunciava la seva renúncia al càrrec. El regidor ha protagonitzat molts dels episodis més conflictius de l'Ajuntament durant els darrers anys i ha estat un dels grans opositors durant els debats del procés sobiranista. 29 euros i 10 cèntims per Cardedeueng és el que ha gastat el 2017 l'Ajuntament en Consum Elèctric Municipal. En total, 45.000 euros menys de despesa energètica municipal respecte a l'any 2016. Al ple del mes de juny s'aprovava la moció per donar el nom de plaça 1 d'octubre a un espai públic de Cardedeu. També s'aprovava el reglament regulador del Servei d'Atenció Domiciliària. En el darrer ple del mes de juliol, una de les noves regidores que es presentava el mes de setembre al consistori, tot i company del PDeCAT, presentava la seva renúncia al càrrec. Company ha estat vuit mesos de regidora, període on ha aconseguit guanyar-se la simpatia dels diferents partits del consistori. La seva manera d'exposar els problemes de la vila, sempre amb un toc informal, ha arrencat més d'un somriure durant els plens d'aquest curs. El mes de maig coneixíem la candidata a l'alcaldia de Mataró pel PDeCAT, la cardedeuenca i exregidora de l'Ajuntament de Cardedeu, Míriam Nogueres. Nogueres és també diputada al Congrés des de 2016. Ara ha estat escollida com a vicepresidenta del Partit Demòcrata de Catalunya i ha assumit el lideratge a Junta David Bombaí, que pren el càrrec de president. Gràcies, Núria, per aquest resum del que han estat uns mesos molt intensos al panorama polític i que segurament continuarà així durant la propera temporada. Continuem ara fent un repàs de la secció de societat. Pràcticament totes les setmanes hem fet referència a diferents obres de remodelació que es donaven a la nostra vila. Les obres poden ser molts cops una mica feixugues pels veïns, però també cal valorar el resultat final i els beneficis que ens aporten després. En aquest primer vídeo els hem volgut mostrar precisament això, tot el que fa referència a obres i infraestructures durant aquest curs. Un dels objectius que l'Ajuntament es va plantejar dins d'aquest curs escolar va ser la millora dels accessos als diferents centres formatius del municipi, afavorint que els estudiants es desplacessin a peu o en bicicleta. L'espot a Cardedeu amb bici o a peu començava a plasmar-se i el curs iniciava amb algunes obres de millora dels accessos a algunes escoles i instituts. Així, tot just començar setembre, s'instal·laven dos nous passos elevats a l'Avinguda Àngel Guimarà, obres emmarcades en el projecte Camins Escolars per millorar els recorreguts a peu i en bici des de l'escola. Poc després començava també l'enderroc de l'antic escorxador. Aquest era l'inici de la reforma de tota la zona del barri de Can Serra. En aquest cas, les millores responien a les demandes que els veïns van realitzar durant les jornades participatives i on l'objectiu principal era millorar la seguretat d'una zona escolar. Ara i després de diverses fases, l'escola mil·lenària ha quedat unificada a la plaça Joan Amat i les bosses d'aparcament han quedat ubicades darrere de l'escola. A l'octubre, en canvi, ens arribava una obra no esperada i probablement molt més creativa. A finals del mes d'octubre, la creu de terme quedava malmesa per un incident provocat per dos menors que feien parcurs sobre de la creu. Els joves van ser identificats i traslladats a dependències policials després de reconèixer ser els causants dels danys d'aquest element, inclòs en el catàleg del patrimoni local i urbanístic de Cardedeu. El mes de juny la creu recuperava el seu aspecte original. Això sí, la creu que podem veure ara es tracta d'una rèplica, ja que l'estat en què va quedar l'original no va permetre la seva reinstal·lació. Un altre dels grans i temuts temes pel que fa a infraestructures va ser el tancament definitiu del pàrquing que hi havia ubicat al carrer Doctor Klein. Aquesta bossa d'aparcaments amb zona vermella era de les més utilitzades per totes aquelles persones que anaven al centre de la vila. El darrany, però, no havia estat mai propietat de l'Ajuntament, sinó una sessió bancària amb data de finalització. En poc temps aquesta zona es convertirà en un bloc de pisos. Una de les novetats, però, que més bona rebuda ha tingut ha estat la nova guingueta del Parc Pompeu Fabra. El mes de març s'iniciaven les obres que permetran al parc tenir una zona de restauració i atenció turística. Al mateix temps, l'Ajuntament donava el tret de sortida a la licitació per buscar una empresa que gestioni la guingueta. Un altre dels grans temes i al voltant del qual s'ha generat força polèmica és la remodelació de la tèxtil rase per convertir-la en una gran fàbrica de cultura. L'objectiu és habilitar l'espai per acollir les diferents entitats culturals del poble. Una remodelació que va aixecar força polèmica a les sessions plenàries per considerar-se una obra faraònica, en paraules de l'oposició. El projecte compta amb la financiació en gran part de la Diputació de Barcelona, en total quasi 400.000 euros que no sols han de servir per la Textil Rase, sinó també per modernitzar el mercat municipal i millorar les instal·lacions del museu. L'execució de les obres quedava aprovada el mes de febrer només amb el vot dels partits de govern. A final d'aquest any es preveu l'inici de les obres i el calendari més optimista preveu finalitzar-les a final de l'any 2019. La restauració del Torrent Llibre apunta a ser un altre dels grans debats pel que fa a obres i infraestructures. Fa uns mesos l'Ajuntament ha encarregat un estudi de restauració. En el document s'analitza el tram urbà entre la via del tren i la C35 i s'hi proposen solucions que seran executades per fases degut a la complexitat i l'alt cost de les actuacions. Aquest projecte es va presentar posteriorment a l'Associació de Veïns del Poble Sec, on els veïns van poder expressar les seves opinions al respecte. Ara l'Ajuntament haurà d'estudiar totes les propostes recollides de cara a determinar els detalls de l'execució del projecte. I la polèmica notícia amb la que hem tancat la temporada fa referència al tancament del Casino Popular de Cardedeu per perill d'esfondrament. Així ho comunicava l'Ajuntament de Cardedeu aquesta setmana. Els serveis territorials municipals n'avaluaran el possible estat ruïnós i en paral·lel l'Ajuntament treballa perquè l'immoble pugui tenir un ús públic i social. El casino ha estat ocupat durant els darrers anys per grups de joves que l'utilitzaven com a espai de trobada per acollir entitats municipals, realitzar tallers, xerrades o festes. I precisament els sorolls en algunes d'aquestes festes havien estat objecte de polèmica en moltes ocasions. Que Cardedeu és un poble que aposta per l'ecologia i la sostenibilitat és una cosa que cada cop és més evident. Però els podem ben assegurar que amb aquest resum podran veure clarament els esforços que es realitzen des del nostre poble per aconseguir un estil de vida més sostenible, més ecològic i que pensa molt més en comunitat. Un altre dels grans reptes en un poble com Cardedeu és aconseguir un model de societat feminista. Són molts els esforços que es fan des del nostre municipi per la igualtat efectiva entre homes i dones. Al llarg d'aquest curs no sols s'han dedicat esforços, sinó que ens hem trobat algunes notícies molt dures que han mobilitzat a la ciutadania a sortir als carrers. I continuem aquest especial del Cardedeu Informatiu fent un repàs a la secció de Cultura. Per això comptem amb la nostra redactora Marina Rodríguez, que tampoc es troba avui aquí a Plató. Explica'm, Marina, on et trobes ara mateix? Doncs, Maria, em trobo a la plaça de l'Església i sí, efectivament, parlarem de cultura. Com tots sabem, amb la tornada de vacances d'estiu i, esclar, de festa major, les entitats recuperen la seva activitat habitual. En alguns moments, l'agenda cultural a Cardedeu, especialment els darrers mesos del 2017, s'ha vist afectada pel procés. Però, si hem de destacar alguna cosa de Cardedeu, és el munt d'activitats que fa enrica la nostra cultura. I una mostra d'això és el recull que veurem a continuació. Música, pintura i cinema de terror. Així va viure a Cardedeu els darrers mesos del 2017. La tornada a la rutina va ser més fàcil amb les cardances. Des d'octubre, que cada primer divendres de mes, hi ha hagut una trobada de balls tradicionals a Sant Corneli. Això ha estat fins al juny. Aquesta és la quarta temporada i al llarg dels anys la participació ha evolucionat de manera decreixent. El més difícil ha estat mantenir la continuïtat en l'assistència dels actes. De totes maneres, és una de les activitats culturals amb un públic més fidel. El cinema de terror ja és un clàssic a car de Déu gràcies al Cardo Terror. S'ha convertit en un festival de referència a tot Catalunya. La novetat de la darrera edició ha estat el Room Escape a la capella de Sant Corneli amb el ritual satànic com a temàtica. Com cada any, també s'ha celebrat l'entrega dels Premis TAC. Silente, el curtmetratge de Pablo Ruiz, ha estat considerat el millor del festival. El trofeu Odri ha estat per l'actriu Natali Sassenya en reconeixement al seu paper a la pel·lícula El dia de la bèstia d'Àlex de la Iglesia. Una visita que va generar molta expectativa a Cardedeu. Aquesta era la cua per fotografiar-se amb la madrilenya a la sortida de l'esbarjo. Un nou cicle de l'aula de cultura al CQK coincidia amb el canvi de nom de l'espai, ara conegut com a Teatre Auditori de Cardedeu. Per aquest escenari han passat desenes de conferenciants. Els aforismes, la manipulació en el periodisme i la cultura de l'islam han estat algunes de les temàtiques d'aquesta temporada. La presència de la poesia Cardedeu ha crescut gràcies al Festival de Poesia Manta, més conegut com a PAM. En la darrera edició hi ha hagut espai pels versos i les fotografies amb l'exposició Generació Original, un recull dels poetes que eren o són habituals al bar de Barcelona, conegut amb aquest nom. El recital, brutal, bestial i animal, el Pim Pam Pum, és el punt culminant de la mostra. Aquest any, Maria Cabrera, Enrica Sasses, Mireia Vidal Conta i Pau Janer han estat els poetes convidats per acomiadar el festival festival. I d'aquesta manera ens acomiadàvem del 2017 per donar la benvinguda a un any nou que es preveia amb bona salut cultural. I així ha estat. El 2018 va engegar amb la tradicional cabalgada de Reis Max. Han estat uns primers mesos passats per aigua, però això no ha impedit que a Cardedeu se celebrin les activitats culturals. Aquest gener les previsions de pluja amenaçaven la celebració de la plec de Sant Hilari. En un principi l'accés havia de ser restringit a persones amb bici o a peu, però degut al mal temps, finalment es va poder accedir amb cotxe fins a l'aparcament de l'Ermita. Un dels actes protagonistes del dia va ser la benedicció dels panets per part del mossèn de Cardedeu. Enguany, el cantautor Pau Vallvé ha estat l'encarregat d'obrir el cicle Tastautors 2018 al Teatre Auditori de Cartadeu, una cita que va omplir l'auditori, aquest cop ple de taules i en un format més íntim. A més, també s'hi van poder veure cadires buides amb enllaç groc per reivindicar la llibertat dels presos polítics. A més, com a novetat, Pau Vallvé ha participat en la tertúlia i si parlem de música, amb el dinamitzador cultural Joan Janer, una iniciativa per apropar els artistes al públic. Ses freixes i la seva banda també han estat protagonistes al Tastautors 2018. En aquesta ocasió, l'artista va apropar la seva música més reivindicativa amb una posada en escena ben diferent del que fa normalment. Joan Miquel Oliver va ser l'encarregat de comiar del festival amb un tast de l'actuació clementina. Les mil primeres emissions de Casa Nostra, Ràdio Televisió de Cardedeu, ja estan digitalitzades i una còpia d'elles pertany a l'Arxiu Municipal de l'Ajuntament de Cardedeu. Aquestes mil emissions representen els primers 20 anys de la nostra televisió local entre l'any 1982 i el 2002. A l'acte oficial hi van assistir el president de la nostra associació, en Manel Calvet, i l'alcalde Enric Oliver i la regidora de comunicació, Marta Cordomí. El mes de gener, Cardedeu celebrava la festa pagana, el Carnestoltes. Al nostre municipi, la rua començava l'antiga fàbrica Tèxtil Rase amb totes les comparses. Després de voltar pels carrers del poble lluint les diferents disfresses, la festa continuava dins de la fàbrica amb el concert de Roger Canals, que amenitzava la tarda a música pels més petits. L'agrupació coral Cardà de Huenca és des de fa 19 anys l'encarregada de preparar el Festival Ressona, un munt d'espectacles que van farcir de cultura a les places del municipi i també al Teatre Auditori. La darrera edició va ser possible gràcies a un munt d'entitats i empreses, botigues i particulars que van fer algun tipus d'aportació perquè el més important del festival es pugui dur a terme, que ressoni la música. Divendres 2 de març va fer 10 anys de la mort d'en Joan Grífols, un dels fundadors de la ràdio i la televisió de Cardedeu. Al mes d'abril, el Museu del nostre poble va inaugurar una exposició dedicada a la seva figura i a la història de Ràdio Cardedeu amb una exposició especial de les ràdios antigues que Grífols va reunir com a col·leccionista. Des d'aleshores, de que s'hi han fet tres visites singulars amb la participació dels amics i familiars del fundador de Ràdio Cardedeu. A l'agenda cultural de Cardedeu els darrers mesos tenen noms propis. Paula Urgell, Antoni Bassas, Alberro, Soledad Feyoza, Ells són els protagonistes dels esdeveniments més destacats des del mes de maig fins al mes de juliol. Estem parlant de l'Endevinala, el vermut literari, la festa de Sant Joan i el Cardemots. Tampoc ens podem oblidar del cicle de cinema i circa la fresca. Veiem-ho. El dia de Sant Jordi començava la tercera edició del Joc Endevinala pels Comerços de Cardedeu. Aquesta és una iniciativa de l'Oficina de Català, l'Ajuntament i la Xarxa de Comerç. Es tracta d'un joc que barreja la llengua catalana i els jeroglífics i on tothom hi pot participar. Aquest any han participat 54 comerços, 10 més que l'any passat. La guanyadora de l'edició d'enguany ha estat la Paula Urgell, que ha encertat tots els jeroglífics. El periodista Antoni Bassas acomiadava l última sessió de vermuts literaris al Tarambana de la mà de la també periodista Clara Clavell. El Tarambana s'omplia per conèixer les anècdotes del llibre d'assaig Bon dia són les 8, que ha estat guardonat amb el Premi Josep Pla 2018. Aquesta temporada hi han passat un munt d'escriptors per presentar els seus llibres. A més, en aquesta ocasió també hi ha participat el primer editor per conèixer l'altra cara en la publicació de les novel·les. Una de les festes que recorda l'arribada de l'estiu és Sant Joan. Cardedeu celebrava el solstici d'estiu amb l'arribada de la flama del canigó al poble. Aquesta és una de les tradicions que hi ha a Catalunya i que la vila va recuperar fa uns anys. A la flama la van acompanyar entitats del poble, entre elles, Radio Televisió de Cardedeu i el foc també ha estat protagonista el mes de juliol amb la colla de diables. És la festa del foc i el berro, la bèstia de foc de Cardedeu, n'és la protagonista. La llegenda s'interpreta cada any a la plaça Sant Corneli per Sant Pere. Aquest mes ha tingut lloc el quart festival de la paraula Cardedeu, el Cardamuts, un festival amb la Soledat Feioza com a convidada i que va exaurir les entrades a l'acte de contes per adults a la terrassa del museu. I l'esdeveniment cultural més recent a Cardedeu ha estat la Fira de la Música de Cardedeu, un espai on els artistes han pogut ensenyar les seves peces musicals. Els guanyadors de l'edició d'enguany han estat d'una banda Emma Youth i Buca en la categoria de duet, d'altra banda el Premi Baltònic se l'han dut la banda Chronicle. Gràcies, Marina, per aquest repàs a la secció de Cultura. I per anar acabant ja aquest resum especial, veiem què ha passat amb la temporada esportiva. L'any anterior, l'esport de Cardedeu treia pit davant les victòries a la Lliga a futbol, en vol i horsbol. Però què ha passat aquesta temporada? Veiem-ho. La temporada 2016-2017 tancava amb un balanç força positiu dins el panorama esportiu de Cardedeu. El club amb el Cardedeu pujava a primera catalana en un emocionant partit retransmès en directe per l'actual president de la Federació, Jaume Fort. El Futbol Club Cardedeu pujava també per primera vegada la seva història a primera catalana, després d'un 4-0 contra el Matà de Pera. El primer equip de Hotsbol de Can Tram guanyava també la Lliga després d'una temporada imparable. Aquesta temporada, però, el Futbol Club Cardedeu no ha aconseguit mantenir la categoria. Un jove equip que arribava amb una motivació i ganes molt treballades, però el que potser li va faltar una mica d'experiència en la categoria. Dolorós desenllaç que portava el Futbol Club Cardedeu a confirmar el descens. El partit contra la Junquera era decisiu si es donaven els factors adients, però ni el resultat de 4 a 1 ni els factors necessaris van ser suficients per poder mantenir la categoria. L'equip tornava a segona catalana i començava la marxa de l'entrenador Jordi López i de diversos jugadors tan importants com Gerard Bertran, Arnau Fortuny o el porter Albert Matamala. Ara el Cardedeu ha buscat reforços i ja ha fitxat a Marc Fortuny com a nou entrenador. Arribat d'alcaldes i escollit com a millor entrenador de la comarca la darrera temporada, el Futbol Club Cardedeu espera tornar a recuperar la categoria el proper any. L'embol masculí, en canvi, donava la gran sorpresa dins la seva categoria. Acabat d'ascendir a primera catalana, l'equip de Luis Canalejas tornava a fer una temporada impressionant. El mes de maig sentenciava la Lliga contra el Vilamajor i tornava a ascendir després de només un any a primera. El club amb el Cardedeu jugarà ara a Lliga Catalana, la més alta de les categories regionals. Pel que fa al hotball, l'equip proèlit començava la temporada amb molta energia després d'haver assolit l'or amb la selecció espanyola i de trencar l'hegemonia francesa als campionats europeus. Era la primera vegada que la selecció espanyola s'emportava l'or i ho feia amb un equip on hi havia fins a tres membres de l'equip Cardedeueng. I amb aquesta mateixa energia va continuar la temporada per acabar aconseguint un any més fer-se amb el títol de Lliga. I fins aquí aquest especial del Cardedeu Informatiu. Esperem que hagin gaudit com nosaltres d'una temporada plena de vida a la nostra vila. Esperem també continuar informant-los durant molts anys i esperem també que no deixin de seguir-nos. Però encara no marxin, perquè a continuació tindrem també un programa especial de punt de trobada. No es perdin els nostres companys que ja tenen ben planificada la festa major. Gràcies un cop més per seguir-nos i bon estiu.